El Terrassa Futbol Club no ha passat aquest diumenge de l'empat a 1 al camp del Vilassar de Mar. Un punt molt més positiu per als maresmencs que no pas pels agarencs, ja que els primers surten dels llocs de descens mentre que els de Miqui Carrillo s'allunyen una mica més del play-off. Ara són vuitens a 6 punts del quart classificat. Partit on hi havia molt en joc en les files del Terrassa, començant per la continuïtat del mateix entrenador. Els agarencs han sortit a per totes i al quart d'hora es podien haver avançat, però Pedro García no ha encertat en el passi a Jaime. Gallar ha tornat a desequilibrar per la banda i ha estat el jugador més actiu en atac, però no ha trobat rematador a les seves entrades ni encert en els seus xuts a porteria. Quan semblava que havia d'arribar el gol del Terrassa, el Vilassar ha fet l'1-0 en el minut 20. Oriol Dot s'equivoca a l'hora de rebutjar la pilota, Vicente aprofita l'ocasió per posar a prova Ortega, però el refús en curt del protagarenc, el caça Roldán, per avançar els locals. A la represa, el Terrassa ha buscat el gol, amb Gallar com a jugador més creatiu, però la defensa del Vilassar ha avortat tota ocasió. Al final, tanta insistència ha tingut premi. Una centrada de Dot l'ha controlat amb el pit Carles Montoro per fer l'empat en el minut 60. El gol dels agarencs, en lloc d'esperonar-los, ha ressuscitat un Vilassar que ha tingut la victòria en les botes de Gelou. Javi González i Dot ho han evitat. Vicente, en el tram final, també ha perdonat. L'equip penso que ho ha fet tot per guanyar, no ha tingut tant cert, hem sigut molt clares, però bueno, això és l'esport i això és el futbol i havia sabut aprofitar la seva oportunitat i després defensar amb ordre i ben col·locats i això, i bueno, et dic, ens han ajudat molt, nosaltres també hem fet el que hem pogut i bueno, un punt que no sap molt, però bueno, s'ha de continuar. Carrillo ha reconegut la tensió que viu al vestuari i no s'ha mossegat la llengua sobre una possible destitució. Porto aquí 18 mesos ja, no? Ja, si ja el primer dia tot em sobtava. Bueno, no sé, les coses s'han de veure, no? Imagino jo, les coses per opinar, ja està. Faig la meva feina fins que em deixin aquí, i quan em deixin m'aniran a casa meva i a buscar un altre equip per entrenar, que jo sóc entrenador de futbol, no sóc entrenador de Terrassa, ni de Muntanyesa, ni ningú, sóc entrenador de futbol. Estic supercontent de la meva feina al Terrassa des que vaig començar, des de fa un any i mig, i si em deixen treballar bé, si no et dic, m'aniré a casa, que no hi ha problema. Diumenge, el Sant Feliuenc visitarà l'Olímpic.